Ah, no, que tú no agafas gallinas, ¿no? Espera, espera, ahora baixo, mira. Voy. Tenim això. Si no, el gos se la fot. Home, és que... Passi al palacete de la... Vinga, anem a veure el palacete. Palacete. Avui no he fet gaires quilòmetres, perquè hi ha parts de carretera que, encara que no ho sembli, estan a prop de la ciutat. De fet, ara estem a la B20, que és la coneguda com a Ronda de Dalt, al seu pas per Badalona, on hi ha el polígon de Montigalà. I aquí darrere hi ha un antic camp de tir amb molta història. El Rafa, el seu propietari actual, qui ho gestiona, per si no ho heu vist, el rètol ja ho posa, per reserves llamen a Rafa, ens explicarà què fa aquí, com van començar, per què es deia camp de tir i què carai fan ara. Després, amb l'escopeta carregada, anirem a buscar algú que també té molt a explicar i que també té bastanta tela. I acabarem buscant algun lloc on puguem jalar bé també a peu de carretera. Així que vinga, carretera i manta! Menú de la braceria Campo de Tiro. És un menú petit, perquè jo penso que és el menú d'esmorzar, ara ho preguntarem. Oh, tia, mira, que xulo. Bienvenido a la bracería. Si eres un amante de la carne, has llegado al lugar idóneo. Disfruta de las carnes más sabrosas procedentes de la península, elaboradas a la brasa de carbón y de encina, y combinadas con ensalada o con verduras per tirar avall. Terraza para 50 persones, o sigui, si sou un grup gran i fot bon temps, aquest seria un lloc xulo. I res, anem a veure què tenen. Entrantes fríos, ensaladilla russa, 6 euros, ensalada, l'escalivada, 9,90, 10 pavos. Entrantes calientes, el cachofa al horno, 4 unidades, 7,50. Espagueti boloñesa, 8 eurets. Revoltillo de morcilla, pimiento del padrón, 6 euros, acompanyamiento, el pan tostado, 85, i a la brasa, que aquí és on anem. El morro, la unitat, 5 euros. Panceta, 2,75. El chorizo, 5,50. Conill al ajillo entero, 28 euros. Mira, costilla de cerdo guarnición, 190. Una galta de cerdo, 12 pavos. Molt està bé. Sí, això, quan no hi ha postres, ni el menú calçots, ni res d'això, jo entenc que aquest és el menú només d'esmorzar. A part, allà tenen les recomanacions i suggerències del dia, que tenim morro de cerdo a la gallega, 9,50 €, i oreja de cerdo a la gallega també 9,50 €. És que jo soc molt d'orella, l'orella de porc és una cosa, això amb el cartílag, que m'agrada. Jo sé que hi ha gent que aixeca passions i odis al tema aquest dels cartílags i a més, però a mi, hòstia, tu, l'orella així talladeta i ben cuita, aquest punt de melós i cruixent alhora, ara les hauré de demanar, tu. Bé, veurem aviam què agafem, perquè em sembla que també hi ha plats de guisat. Bueno, ara estem tenint aquí una discussió, nosaltres no, uns que han entrat perquè increpen el Rafa, perquè per això que porta una pulsera del Madrid. El jersei, porta el jersei del Madrid, no una pulsera del jersei. I li estan dient que no puede ir así, que tiene que ser neutral, que le ofende a la vista a l'altre, que porta un escut de no sé qui. En fi, anem a lo que veníem nosaltres, que era esmorzar amb un poquito pan. Aquí el poquito, de pan, sí, tot, va així de poquito. Què ens passa? Detallet important. Bueno, evidentment el tornen a la brasa, que això sempre mola, no és torrat amb una planxa, i et deixen amb uns allets i un tomàquet de penjar. Jo això no ho perdono. L'all ben fregadet així amb el torrat, que es noti que hem esmorzat el campo de tiro. I el tomàquet, això un dia obrirem un debat per tot Catalunya i part de l'estranger, que és si l'hem de tallar així o aixà. Jo he sentit teories de tot tipus, que si el talles així, com faré ara, la part de baix té més suc que la de dalt i llavors és injust, que si ho talles per la meitat no es frega igual de bé. Vosaltres com el talleu, el tomàquet? Deixeu-m'ho comentaris i que comenci la guerra. Mira, hòstia, un detall, veus? Això és detall part de carretera, jo crec, que és l'oli amb una fulla de llaurer dintre i unes boletes de pebre. El lío. Això és el torrezno. Ja ens ha avisat que era... que iba con aceite. Iba con aceite perquè se chorrea heavy, mira. Jo entenc que el confiten primer, després l'acaben fregint, perquè la part de la pell, sí, els hi queda sufladeta. Veus? Bon. Hòstia, és un plat potent. Jo quan menjo torrezno, m'agrada que la pell quedi com molt fregida i quedi un punt cruixent. Aquí no és tan cruixent, però també té la seva gràcia. Ens ha portat el Víctor
la part de la brasa. Jo, la veritat que tinc molt interès en saber de què va això d'aquí, que és la botifarra aquesta de pernil que ens ha dit, que m'ha dit que porta pernil a dins. És a dir, que jo entenc que fan la farsa de la carn, que afegeixen pernil i emboteixen. Parlant de la brasa i d'aquesta tècnica ancestral patentada per ells de com fer la brasa, aquí tenim el morro, i igual ja una mica gramadeta, aquí una tècnica ancestral, però bé, també ho tastarem a veure què tal. Hòstia, que heavy, Fot olor... Fa olor a pernil. Una cosa que és xula és que moltes vegades quan comprem botifarra, si són com molt industrials, la farsa queda és com molt compacta, no? I hòstia, està com molt amalgamada, com molt ajuntada. En canvi aquí es veu que està més suelta i això per mi és un bon indicatiu. A més, veuen els trossets de grassa també, greix. Hòstia, tenia raó, Uau. De veritat que quan m'he demanat aquesta botifarra, amb el rotllo aquest de fos de pernil, tenia gaire fe. Oye, la botifarra està espectacular, Sí, ¿verdad? Ya te he dicho. Pero, o sea, la carne en sí ya me mola. La textura que tiene está muy rica. I con el punto este del jamón. Quan aneu als llocs, pregunteu a la gent. Aquest Rafa, que porta 40 anys darrere... No, què cony? 50 anys. Defensant aquí el xiringuito. Aquest tio sap coses, aquest tio s'ha mogut. Botifarra no l'ha provat mil. Pregunteu-li, perquè la gent és simpàtica, també n'hi ha que no ho són. Us contestaran i us explicaran. I sempre està bé conèixer. Felicitats a aquest de Girona, que fa aquestes botifarres con viruta de bellota, perquè estan boníssimes. Molt bona. Vinga, els acompanyaments, nen. Som-hi! I l'última part del esmorzar d'avui, que és el morro de porc fet a la brasa. Morro cru fet a la brasa, que acompanyem, patates, tanto, pelades, tallades i fregides, patates fetes aquí a casa, res congelat. I la mongeta. A la mongeta, hòstia, és d'aquelles coses que a mi m'agrada això. M'agrada que quedi així, suelta. Que estigui ben cuita, al punt, i que no faci una pastarada. Una pasta, que és com fotre un ciment que pots enganxar el plat a la taula. Doncs no, això, mira, queden sueltes, boníssimes, algunes es veuen així passetes per la paella. Molt bona pinta. Molt bones, cuites al punt. No sé si la pell un puntet dura, però està molt bona. Una cosa que ja ens ha avisat el Rafa és que aquí fan servir l'oli, com mites copioses, i ja es veu una mica, vull dir, tant amb la patata com amb la mongeta, com amb el torrez, no? Però bé, és el que hi ha, són menjars contundents i igual hem de trucar al Jordi de la kombucha per fotre-nos una kombucha abans per poder-ho pair bé. Soc molt fan de fer i de menjar morro a la brasa, perquè el morro sempre ens el mengem fregit, no? Que estem més acostumats al morro frito. En canvi, fet a la brasa, és punyetero de fer, perquè has de controlar molt bé la cocció. Està ben cuit, però sí que és una putada tot aquest cremat d'aquí, que l'hauré de treure. Però el morro està ben cuit, que és la gràcia. Aquí és el morro cru posat a la brasa, has de controlar molt bé la temperatura, i la textura té més mossegada, és més ferma. Però està bé, està bo. Fotre'n un esmorzar per anar-te'n a fer una migdiada, tu. Bueno, ja tenim el compte i l'esmorzar s'ha sortit per 40 euros. Clar, la botifarra de bellota val 12 pavos. Llavors, bueno, o sigui, és un esmorzar que igual hauries d'apretar ja per acabar dinant. Ens han dit per això que la carta que hem vist al principi és la que hi ha tot el dia. No és que hi hagi carta d'esmorzar ni de dinar, sinó que és aquella la que hi ha. Nosaltres també hem anat una mica a tope, no? Demanem 3 plats, la beguda, etc, 40 pavos. Bueno, és un esmorzar, com ha dit el Rafa abans, que és un poco de lujo, la joia. Jo crec que apretant una mica podríeu arribar a pagar una mica menys, igual uns 15 euros per persona, una cosa així, però clar, si anem a rem perdut, doncs ens anirem a 20 o 20 i pico d'euros per persona. Per contra, sí que surts bé, hem estat tranquils, vull dir, no han estat molt per nosaltres, hem menjat bé, tot ho fan a la brasa al moment, doncs és el preu que val. Som-hi! Todo lo hacéis así, Para 250 personas cuando eso está petado, igual. Lo hacéis así, no jodas, en una parrilleta te puedes meter hasta un par de mesas o 3. Hostia. Lo pones en los 2 sitios, te puedes quitar... Mira, ahí lo tienes. Te puedes quitar 4 mesas así de golpe. Rápido. Aquí, como cuando empecemos que esto era tercermundista, llovía, caía agua, había goteras por todos lados, teníamos que mover el cubo encima de las mesas. ¿Sí o no?
un incendio, inundaciones. Aquí. Hostia, tío. Aquí hemos pasado de todas. Bueno, hasta que se ha ido arreglando todo a poco, pues hemos pasado. Una aventura. Hemos pasado fatigas. El tema de que la gente beba tal, escopetas y así, ¿no se armaba algún follón? Cuando tiraban al plato normalmente no se bebe. Pero la gente luego se sienta, no sé qué, El tirador no bebía. Luego cuando ya terminaba de hacer la tirada al plato, entonces sí que bajaban, se sentaban tranquilamente, desayunaban o comían o lo que fuese. Hostia, qué heavy. Pues nada, señor, Muy oye, bien. un placer. Hemos visto antes que tenías jaleo por lo del escudo, te decían, no, oye, tienes que ser neutral aquí, no sé qué. Son colegas, ya lo hemos visto. Amigos. Bueno, uno sí, el otro no se lo ha tomado muy bien. Pero bueno, perdona, yo Pues mira. yo estoy en mi casa y... Haz lo que quieras. Va, sortim disparats després de que el Rafa ens ha fotut aquest festival d'esmorzar a la brasa. Una botifarra ibèrica que m'ha deixat acollonit. Una brasa molt ben tocada i una història darrere d'aquest campo de tiro que és per escriure una trilogia. Deixem Badalona enrere i ens adentrem cap a Montgat, on ens espera algú de molt de nivell. Jo ara vaig una mica collonit. Som-hi! Anem conduint i hem trobat ja el convidat, ens ha interceptat de camí. De fet, el cotxe aquí davant és on va Valle, que va de copilot. El tio va com amagat, de fet. I res, separat, ens hem començat a saludar, i llavors hem entès que era ell, l'Àlex ha vist que era ell, i ara pues, sigue a su cotxe. I anem cap a la guarida secreta de Valle, cap a la Batcova, cap a la Vallecova. A vostè el que li agrada és la cuina de tota la vida. A mi m'agrada. I m'agrada, a més, amb calma. Xup-xup. Xup-xup. No fort. No. Jo... És com l'amor, que ha d'anar a foc lent i anar fent... Exactament. I sense presses. I continu. Sí. Però jo sóc el pim-pam, jo faig coses molt més... Però perquè són molt senzilles. Això és el que hem de buscar una mica de senzillesa, Exactament. però que sigui bona. Però que sigui bona. I ara em deia vostè amb productes que tinguem a casa, no? Exactament, amb productes no de tota la vida, perquè hi ha coses ara que abans no hi eren. O sigui, mola que tu puguis mantenir viu aquesta connexió amb els avis, no? Sí, ui, estem molt... I que tingueu aquest projecte en conjunt, també, de l'hort. Jo sempre li dic, perquè el Víctor és el gran. Val? Tinc el seu germà i dues netes. I ell és el gran. Ell és el gran. És el fill de la meva filla i té 2 nois. I el meu fill té 2 noies. I el fill és el gran. I La el meva fill mare és és la el gran. petita. Sí. Hòstia, vale. Sí. I què, com a primer net, molt moviment, no? El Pinta de ser vaig- mogut... A més, llavors vivia al costat de casa i el tenia molt a casa perquè la seva mare treballava i venia tard i el tenia moltíssim a casa. Moltíssim. I què, trapella? Té pinta? Bueno, no m'ho crec, Emília. no massa, no. Amb els avis mai. Amb els avis mai, però fora dels avis et guardaves tot el jaleo. Què feies per tenir-lo tranquil? Dibuixava molt. Sí? Dibuixar. T'agradava dibuixar, eh? T'agrada, entenc. Sí. No, dibuixo molt poc ara ja. Ara no dibuixo. Si tens un món interior, no?, així artístic, tio. Sí. Sí. Està guai, hi ha molta gent que hòstia, jo soc una persona molt moguda i després tinc moments, per exemple, a la cuina, jo aconsegueixo enfocar-me en alguna cosa i tranquil·litzar-me. Cuinar a mi em mola també. També et mola? Soc dolent, Vull dir, Per? perquè soc d'estraler, Al seu tio. germà li agrada. Ets d'estraler, no ho hauria dit mai. I llavors, clar, agafo una ceba i la tallo, i talla la ceba. I sempre que hagi punyalat, saps? Però, per exemple, el meu germà, que és superdelicat, el cabron, és molt... Bueno, de petit volia tindre un Volia ser restaurant. cuiner. Sí. Però quina edat té el germà? 20 i pocs? Sí, 5 anys menys que jo, té 21. 20? Bueno, doncs ja encara té temps. Però vull dir, però se'm dona bé. Quan vivia aquí al Bungalova em cuinava bones coses. cuinava Feia bé, bona clar. cuina. Cuinava bé, i jo li ensenyo coses. Què li ensenyes? Algun plat que hagi ensenyat al Víctor? De dir, mira, això és algun record que tinguis... Algun plat de l'àvia, tio, sempre es pregunta. El rostit de l'hort, dels pollastres d'aquí. Què és el rostit de l'hort? Els vaig metre amb la pallarès, no? Jo li poso... La portes per aquí, no? Tatuada, no sé on. Els vaig apunyalar i cap a la cassola, no? Però això necessita un pollastre d'aquí que està molt fet, necessita cocció. Sí, I has de perquè tindre, són molt durs, tio. molta estona. Tenen molta I anar-li musculació. tirant, si tens caldo, bé, i si no, una miqueta d'aigua. I jo sempre li he dit al Víctor, no és que l'estimi més que els altres, no. No, això no ho direm. No. Però, és especial. per què? Per què és especial el Víctor? Perquè l'he tingut molt, perquè... Perquè soc un puto màquina, tete. Perquè soc un puto màquina, ha tete. estat molt amb nosaltres,
És bon net, no? Tota aquesta cosa que té de que... Home, res. És un trosset de sucre. A mi no m'agradaria estar de males amb ell. Però és el que diu. Tens una part sensible també, Víctor, o no? Molt sensible. Molt. Excessivament sensible. Excessivament sensible. Hòstia, i com es porta això de ser macarrisme català sent excessivament sensible? Bueno, és la part de la meva personalitat. I per això jo crec que és una cosa no existeix si no és per l'altra. Sí? Com seria? Bueno, per lo que et dic, perquè ja, jo què sé, els lligams que tinc amb la meva família, amb els meus amics que són com família també són intrencables, per exemple. I tot això és el que fa que tinguem com aquesta cosa tan especial i Tanta unió. Tanta unió i tanta força entre nosaltres, i quan algú em falla o quan algú no ho em posa de molt mala llet perquè no ho entenc, perquè jo, si tothom actués com jo, tots estaríem de puta mare sempre i pues, la gent és molt dolenta, tio. Ets un tio de paraula, un tio... Sí. Abans m'has dit una cosa dalt i és una mica això, la sensació que he tingut és de... Quan Víctor Ballesteros diu alguna cosa, això va a missa, que es diu, no? Vull dir, tu ets un tio que la teva paraula té valor i que creus en això. Sí. La sensació que he tingut, la paraula, i quan algú... I a vegades la gent m'enganya fàcil perquè m'ho jura i m'ho crec perquè... És bona persona. M'ho crec perquè jo quan juro una cosa la faig, la compleixo. És bona persona. Passa que després quan m'entero que m'has enganyat, doncs rebentaré el cap, tio. És quan toca repartir, llavors. Llavors és quan surt... És una mica l'àngel i el dimoni. I això quan estic molt de temps a la foscor, busco la llum. I al revés. Estic molt de temps a la llum, busco una mica de foscositat. Vius molt de nit, tu? Vius molt a la foscor, aquest, tio? No, acaba menys, havia que estar tot el gener sense Surt molt. Tot el gener sense veure, estat. Sí. Tot el gener... sí. No, això sí que no m'agrada. Que beguin... No. Però veu gaire, vols dir? Això sí. Vols dir que veurà gaire? No, quan està amb els amics. És cosa dels amics, llavors. Quan està amb els amics. Són els amics, Víctor, tio. Però els primers vídeos, per exemple, sempre sortia i tots bevent i amb el porró. Home, però ho facin amb porró té gràcia, no fotem. Sí, una mica sí. Però poder masses porrons. Exacte. Poder masses porrons. I jo he dit... Porrons i porros. Porrons i porros. Porrons i porros. Ell no, perquè no fuma. Ell no fuma. No, aquí... No, perquè a més no li convé gens. Per Ni què? pot estar... Perquè tinc... Bueno, si es Té pot dir. problemes dels alveolos. Ah, doncs llavors no fumis, tio. No sé, no fumo. No. Res, una mica de porró. No hi ha ningú a la I família. menys mal, perquè... Porró sí, porro no. I a vostè què li sembla això de que el Víctor agafés un dia i aquest racó de món que vostès van comprar pels cavalls i l'hort ho convertís en un centre de produccions de videoclips i es veiés tot el món, perquè això... Això és el puesto més icònic de Catalunya Poca conya, Després de Montserrat, el puesto més icònic és l'Hort de l'Avi. És l'Hort de l'Avi. Té nom, el lloc té nom? El ranxo de l'Avi. El ranxo de l'Avi. Bueno, nosaltres li hem dit l'Hort sempre, l'Hort de l'Avi. Sí, jo sempre li he dit l'Hort. Escolta, i la iaia quan sortirà un videoclip, tio? Clar, quan vulgui. El proper, el Macarrisme 3 no. Macarrisme 3 per què no? Per la mixtape sortim amb l'àvia. Per la mixtape sortiràs. Com vulgueu. Tu el que et diguin. Hem de buscar un nom, Pues res, ara un dia et saludaré. Molt bé. Diré, mira, l'Emília, saludo l'Emília de Montgat. Un dia la saludaré per la tele, ja t'avisaré. Que ho mireu. Home, sí, Va, ensenya'ns una mica el tinglado que tens aquí, tio, i explica'ns allà amb això del macarrisme català. Macarrisme català. Bueno, guapa, escolta, ha estat un plaer veure't, Igualment, m'ha fet molta il·lusió. Igual, collons, a mi m'ha fet il·lusió, tu. Va, tio, estem a l'Hort de Valla Valle, tio, un dels llocs icònics de Catalunya. Després de Montserrat és el segon puesto més icònic de Catalunya, Joni. Ja tens Moreneta, també, o després no? del Camp Nou. Està la Montserrat, Camp Nou i l'Hort del I Valle. l'Hort del Valle. Explica'ns una mica, tio, Valle, que... Mira, germà, mira, aquí allà tinc fems de cavall, allà darrere de la palla, que la palla la faré servir per l'hort, i aquí estic muntant un hort d'aquests que li diuen... Ah, sí, amb la coberta aquesta de palla. Sí, aquests que li diuen no-dic, que és un sistema que va vindre l'altre dia en Teuma. El Teuma de la Peun. Sí, em va vindre a ensenyar perquè en sap molt de Sí o no? permacultura i això. O sigui, Teuma Tac, no? Teuma Tuc, Sí. és un tio que sap de permacultura. Sí, en sap, ha estudiat molt i em va vindre a ajudar. No l'he dit mai. I vull fer un hort així, sense llaurar, o sigui, és una manera de fer-ho diferent a lo que estem acostumats a sense llaurar, a base de cartrons matar la malherba, diguéssim. Aquests cartons estan aquí per matar la malherba, eh? Sí. No és que t'has deixat aquí. A sobre aquí. li fiques el compost Vale. i en veritat en comptes de palla hauria de ser fusta triturada, però no n'he aconseguit trobar. Tirant d'internet diu que el 2000... Bueno, que el primer vídeo era en castellà, no? Sí, vaig començar en castellà perquè tots els referents que jo he tingut eren en castellà. I bueno, segueixen sent en castellà els meus referents musicals. Algun, tens algun.
El Hardfighter, per exemple. Hòstia, Hardfighter, em recordes molt a ell, tio. I és col·lega meu, ara. He vist una A dia d'avui és col·leguita meu. I També té una posada en escena una mica com tu, és un tio que, així de primer impacte de Valla Valla, és un tio que fa respecte, tio. Bueno, però ja està bé, tio, no sé com dir-ho. A vegades al món... El que deia abans, tio, no sé, li deia abans a un col·lega, tio, a vegades la bondat te la veuen com a... Com a debilitat, potser. Sí, tio. I ho he notat molt perquè jo sóc bo, tio, i t'ho juro que sóc bo de veritat. Tu ets bon tio. Sí, però a vegades és com que quan ets bo la gent... S'aprofita. Sí, tio, i és com ara tinc que ser dolent amb tu, fill de puta, perquè m'entenguis. I tothom t'entén, perquè les hòsties són el llenguatge universal del món. Però també tinc referents musicals catalans al... Jo escolto moltes habaneres, també. No fotis. Sí, a mi m'agraden molt les habaneres, tio. I quan dic que m'agraden i les escolto, vull dir que les escolto de veritat, és de la música que més escolto. Rotllo Spotify... Rotllo Spotify, d'estar per aquí escoltant habaneres, tio. Sí o no, tio? Descalç per aquí escoltant habaneres. I anar treballant la terra. Sí, tio. Sí, és una combinació curiosa, perquè a vegades, o sigui, clar, la gent que et coneix només de la part mediàtica, clar, veu Valla Valla, veu Nord, lo de que treballes a la vinya, i a vegades no sabem fins quin punt tot això és real. Vinya, però no, és 100% real, jo no explico coses que no siguin, si no té sentit. El que Valla Valla diu és real, o sigui, el que la gent veu de tu és el Víctor Ballesteros de veritat. Sí, clar. La parcel·la aquesta, jo això ho havia vist en els videoclips, tio. Aquí és on t'ajuntes amb els teus col·legues, però jo el primer dia que vaig veure un videoclip vostre vaig dir que aquesta gent s'ha juntat a fotre un halà, a tajar-se i tal, i han aprofitat per gravar. Semblava una mica, o sigui, es veia 100% real. Sí, sí. Ja et dic, no m'agrada com fer guions pels videoclips, saps? El videoclip és a saco. M'agrada sempre aportar el que jo puc accedir, el que és del meu entorn. No m'agrada com quan m'han dit alguna vegada, hòstia, agafem un actor... Què dius, tio? Home, jo no m'imagino un actor venint aquí intentant posar ordre en tot això, saps? Tot el que es veu en els meus videoclips és coses meves, són el meu entorn, el que jo puc accedir, són... I surt natural. Sí. Escolta, me'n deies... És el picadero de l'Eix-Rec. Però això per el picadero per l'estiu, tio. El picadero de la ciénaga. No me fotis, tio, aquí a l'hivern no pots fer res aquí. Aquí tens un projecte de muntar hort per poder vendre fruit, bueno, verdura, rotllo, pues això, la gent que té un hortet i ho ven a la gent que ve. Vull fer un Instagram així, ben parit, de l'hort i... I com ho faràs? No sé, ja m'ajudaràs, perquè... Jo sí, però... T'has ficat, Joni, ja m'ajudaràs. I vendré tots els tomàquets aquests. Home, a veure, ve de prega. Però et forraràs, tio, si ho aconsegueixes. Que broma, tete. T'haig de confessar una cosa, Valle, tio. Jo he estat en un concert teu. Fa 3 o 4 anys. Sí. Vaig vindre un concert que vas fer a Balaguer. Sí, ja. De fet, t'anava a dir, vaja. I no és dels pitjors. No! Hòstia, cabron! Cabron. Pues, és que jo vaig flipar aquell dia, t'ho juro. Sí, jo t'ho segueixo des del dia 1 de Macarrisme Català, tio. A mi em va semblar un concepte superguapo i a més et veia un tio autèntic. I jo tinc una masia que està a prop de Balaguer i tocaves a Balaguer i vam baixar amb 3 col·legues, tio. Jo vaig flipar, ja et diré, no sé si per bé o per mal, però o sigui, m'agrada veure't, però, tio, una cançó... Comences a cantar i dius, aquesta no m'agrada, tu, vinga, siguiente. Vas agafar una d'aquestes, tio. Però a més, és que se veia supernatural, en plan, no, ara aquesta no m'he de gusar. Després, al mig concert... El New Punk. El New Punk. Vas parar per anar-te a fotre un cubata, tio. És verídic, Això és així. La recordo, tete, Un moment, que me vaig a la barra, dic, hòstia puta, tio, quina jeta. Sí, les hem fet molt grosses, la veritat és que ens ho hem passat molt bé, però també m'he tirat moltes pedres sobre el meu propi sostre, saps? Això és així una mica, no? Però al final, tio, volíem macarrisme català, no? Pues és el que hi ha. És que no sé com dir-ho, tio. O sigui, al final, què pretens? Que truquis al macarrisme català i et vingui traje i gent corbata. superprofessional i érem el que som i ja et dic, hem après i ara sóc una persona més adulta, més gran... Més madura. No, és veritat, sí, he après els errors, sobretot de cagar-la, perquè només s'aprèn a base de cagar-la, però hem sigut molt salvatges tota la vida i ens agrada fer el cafre, que està molt malament i hem fet el gilipolles en molts puestos, però era el que tocava en aquell moment, saps? També. Haig de dir que jo com a espectador vaig veure un punt així de dir, hòstia, aquests han vingut aquí a estripar-ho, o sigui, els hi suda. Sí, venim aquí amb com som, o sigui, sou així a l'Hort, a Balaguer o a Palau Sant Jordi. Les hem fet grosses, tot el que et puguis imaginar. Sí o no? Però a partir d'aquí, ja et dic, a partir d'ara, tio, no sé, vull dir, la gent ara queda... Lucho,
queda encantada amb nosaltres, Sí, no? quedem de puta mare als puestos. Ja no hi ha lius. M'ha agradat la reflexió que dius, no volíeu macarrisme català, doncs és el que hi ha, tio. Sí, no, Al final, vull dir que ara Valle no és un... això sí que pot sortir, vull dir que ara estem aprenent i que es portem molt bé i que ara les coses van bé i ens ho prenem d'una altra... Lucho! Ens ho prenem d'una altra manera, però abans, tio, macarrisme català. Bueno, també amb 21 anys o així, també tots anem més locos, tio. Ah, tio. I, bueno, i que molta gent vol macarrisme fins que portes el macarrisme. Fins que el macarrisme és real. Què és ser un macarra, tio? No, és una... Perquè a priori és com algo dolent, no? I tu, en canvi... És una manera de... El del macarrisme és una manera d'explicar la nostra moguda, perquè aquí a Catalunya, excepte alguns grups i excepte algun tipus de música, la majoria de música sempre ha sigut com una mica elitista, no? Vale. Sempre el català correcte, sempre som gent de pau, sempre... I no només a la música, sinó en tot. I nosaltres som tot el contrari, nosaltres som catalans, però ni gent de pau ni polles, o sigui... I que som igual que tothom, no som més que ningú ni menys. Si tenim que defensar la nostra cultura ben defensada, doncs la defensarem. Està guai. Al final que hagis agafat un concepte així i li hagis sabut donar un No, i que al valor, final tio, jo crec que hi ha molta gent que s'ha sentit tot representada perquè a mi em passava, jo també he necessitat a la meva vida algun referent una mica més bandarra, tio, en català, sempre tot super pur, o sigui, tot super ben dit, sempre tot super... Oh, no, és que tens que ser molt culte i tens que ser molt... com molt perfecte per ser català. Perfecte ni polla, jo no soc perfecte, jo sóc un cafre igual que som tots, perquè després els que van de perfecte són els més fills de puta, que després li peguen a la dona o fan qualsevol barbaritat. Tens els valors, tens una sèrie de coses que al final són positives, Víctor. I això és el que és el macarrisme català, som gent normal, tio, i estem fent la polla de que el català tingui que ser perfecte, parlar-se perfecte, per gent de l'elit, nosaltres no, tot el contrari. Ser macarra és ser normal. Estem al bar, al fang, tio, sí, sortim tio. del fang i seguirem el fang i del poble pel poble. Anem a buscar ous, va, tio, és el que veníem a buscar. Sangre de mi vena quiere, eres la llave de mi corazón. Aquí en tres. Què et mola de música, tu, Valle? A part de veneres. A mi m'agrada una mica tot el que sigui autèntic, em mola, saps? Saps el que vull dir? Tot el que sigui autèntic m'agrada, tio. M'agrada la rumba, m'agrada el flamenco, m'agrada les habaneres, m'agrada el rap. M'agrada tot, qualsevol gènere de música em pot agradar mentre sigui, diguéssim, això autèntic, que sigui diferent, que sigui... Sí, real. Sí, que sigui real, que expliqui una història més enllà de simple música, saps? M'agrada la gent que té capacitat per representar alguna més enllà de fer música ben feta, saps el que vull dir? Tu no t'has format mai en temes de música, No, no entenc. tinc ni puta idea, tio. Música tens perquè en fas i ho fas bé, tio. Bueno, però musicalment no en sé, no sé el que són les notes, ni el que és... Ni dels BPMs, no entenc dels BPMs, ni de notes, ni de res. Però... no sé. Et surt bé i t'agrada el que fas. I això és important, la passió que fots, tio. Escritor de la vida. Les escrius, entenc, les lletres, això sí, clar, no? Però primer s'han de viure, que és pitjor. O sigui, al final és una mica biogràfic. No, total, Una mica total. Primer ubiquem-nos. Ratafia, macarrisme català. El macarrisme català ja és marca internacional, nen. Ell és el Marc. Exacte. I el Marc i el Valles, bueno, us heu associat per fer... La ratafia, macarrisme català. La ratafia pues, té una tradició popular aquí a Catalunya molt llarga, és a dir, sempre aquí a Catalunya s'ha fet ratafia. Amb Licores Primo pues, vam tenir la idea, teníem al cap, sempre havíem seguit el Valle i vam dir no hi ha més poble que el macarrisme català. I llavors vam decidir pues, com fusionar la ratafia, un producte català de territori, de poble, amb el macarrisme català. Llavors, simplement el que hem fet és destil·lar aquesta essència de la ratafia i del macarrisme català i fer la ratafia més macarra de Catalunya. Ratafia o Jagger, Home, tio. el Jagger és per flojeres, tio. La ratafia és pels autèntics. El Jagger què és? El Jagger et fa vomitar, tio. La ratafia et fa volar. Et fa volar. Jägermeister és un alcohol normal i la ratafia és una cosa d'aquí de la terra, tradicional, i per això li hem donat això, perquè nosaltres, tio, ens agraden molt les tradicions aquí, creiem que no cal copiar les tradicions d'altres puestos per molar, perquè avui en dia està molt de moda com sempre hem copiat els americans, hem copiat els latinos, hem copiat els no sé què, i quan hem fet coses d'aquí, de casa, tio, o sigui, no hi ha res més autèntic i que moli més que ser d'aquí,
i reivindicar el teu, i el que sigui d'una manera, doncs que ho reivindiqui, que busqui la seva màxima essència, que ja és on està la puresa màxima. I això és el que hem fet amb la ratafia, amb la música i amb tot, i per això a la penya li mola, però és que no ha fet una altra cosa que no podia haver fet ningú abans. Passa que la penya busca ser una persona que no és. I això no pot ser així, tio. Bueno, no pot ser així, o sí que pot ser així, perquè llavors tinc tot el nitxo per mi. Mentre els altres Clar, tio, que facin el pipa als que facin el pipa que tu aniràs facturant. Clar, tete, aquí estem. Aquí és gent real, és gent real. Tu, merci, tio, per haver-nos rebut aquí Que vagi molt bé. al teu hort. Ha sigut un plaer conèixer-te. Ja vindràs a jalar amb nosaltres. Home, i tant. Vale. I si pagues tu, millor. Hombre, va, aquesta la pago jo. Vale. Màquina. Vinga. Deixem enrere el macarrisme i ens anem carregats de ratafia a buscar algun lloc on puguem jalar bé i fer una sobretaula. Vinga, t'han deixat el menú del dia que val 24 pavos. 24 horets al final per un menú de cap de setmana a mi em sembla un preu més que just. Tenen 4 primers, 4 segons, hi ha arroz meloso de pulpo, els canelons de rostit, les mongetes amb almejas i llagostins, gambes a la planxa, i de segon tenim l'entrecot, el bacallà gratinat, solomillo de cerdo i xai a la brasa. El menú no se comparte, tu, aquí ja ho tenim clar. Clar, estem en una pulperia o peregrino. Peregrinatge fins aquí, em sembla estrany no fer el pop. Pulpo a la gallega, 19,50. Jo tinc la norma de que quan veig fotos dels plats ja una mica m'esgarrifo dels llocs. Però no sé, aquí tinc un pressentiment de que m'hauré de passar les paraules. Ha sortit l'Antonio, que és el propietari. Ens ha explicat que porta 70 anys a Catalunya, que ell és d'origen gallec, que per això fa pop i que es va instal·lar aquí al Maresme per ser el punt neuràlgic del pop del Maresme. Que s'ha de barallar amb la gent del port, que tenen una mica més de caché, però que ell diu que els hi fa una competència dura i afèrrima. M'he fixat que també fan esmorzars de forquilla, a 12,50, de 9 a 12, i tenen, bueno, mira, codillo, rabo de toro, galta, pies, una bogeria, un plato, pan, bebida, cafè, vinga, tot incluït. Tira. I ha arribat el rei de la festa! Aquest és el motiu pel qual estem aquí, pel famós pop de l'Antonio. Serveix una mica de patata, això està bé, eh? Jo quan demano pop a la gallega, cachelo, és a dir, patata que neix una mica, però l'important és que hi hagi pop, perquè hi ha llocs on és molta patata amb una miqueta de pop. Hòstia, el punyetero, eh? Sap el que es fot el tio. Molt bon pop. Està ben cuit, però no està massa cuit, sinó que té textura, té un punt ferm, però no fa xiclet, està molt bé, de veritat, molt ben aconseguit. Epa! Mira, he tingut un detall, hi ha unes braves i uns pebrons al padró. Oh, doncs mira, s'agraeix, tu. De fet, jo els he vist a la carta i els estava a punt de demanar, però deia, hòstia, potser serà massa. Entenc que l'Antonio, amb el seu pop, li pugui fer competència al port, perquè realment està molt ben cuit. La gràcia és aquesta, hòstia, és un producte ben tractat. I el pop és punyetero de tractar a l'hora de coure, perquè és fàcil que et quedi dur, i és fàcil també que et quedi xicletós, o et quedi massa fet. I fer-lo al punt és complicat. Hola, Carina, veniu! Tu, molt bo, m'ha agradat molt. De tot, fots de tot, Antonio. Això és la hòstia. El millor pop de la costa catalana. I sense prejudicis. Un gallec de Santiago de Compostela. I ho dius i a més és veritat. I és veritat. Pot ser veritat. Jo de moment dels que he tastat, hòstia, del top 3 Ara segur, posaré un parell de zamborilles perquè les tasteu també. Bueno, vinga, va, som-hi. Merci, per això, hòstia. Molt bo. La veritat que estem encantats. Gràcies. A vosaltres, un plaer conèixer-vos. Això és l'or, no, Àlex? Mira, han sortit tota la plana major, tu. La Carina, l'Antonio, l'Arnau, que són els cuiners. Això també mola, que et presentin l'equip de cuina. Una altra cosa a agrair. Si al final és una mitja ració, que està bé, que és generosa, que no la omplen de patata, perquè al final jo crec que el protagonista aquí és el lacón. I, hòstia, pel que veig, o sigui, el punt de cocció l'han deixat un punt rosadet en alguns punts, que el lacón, a vegades, si es passa molt, queda molt sec i molt estellós. Hòstia, és que és molt tendre, tio. Hòstia, potser és els lacons més tendres que he tastat mai, eh? Sí que us haig de dir que quan l'he vist així una mica més rosadet, dic, hòstia, que estrany, però, per contra, és supermelós, supertendre, i no fa gens de bola, que això a vegades el lacón té aquesta problemàtica. Bueno. Us confessaré que és un restaurant on he vingut amb una expectativa molt baixa. De fet, el vaig agafar així
entre diversos i dient, hòstia, aviam què em trobaré. I sort que he vingut, perquè m'estic trobant un producte molt ben tractat i molt ben tocat. Això mola. Quin platarro de mongetes. Hi ha un detall que m'agrada molt, perquè denota aquest punt autèntic, no? I potser una mica més humil, que és el julivert aquest picat així per sobre al final, que és com una mica picat molt desigual, però que denota una mica casa. I és un detall que a mi em fa il·lusió. Me'n recordo jo al principi de picar julivert, com a cuiner, jo picava fatal, tio. I a vegades el posava i deia, hòstia, ara què he fet aquí? Però ho fas amb aquest carinyo i és una mica com un símbol de bar de carretera, tu. Ojo, perquè dèiem, cloïsses no n'hi ha tantes. No, ojo, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Tu, gens malament, Perquè hi ha vegades que demanes un guisat d'aquests i hi ha una cloïssa a repartir entre 4. Aquí no, mira, hòstia, no, que 7, aquí hi ha 10 o 12 cloïsses. Anem a catar-ho. Hòstia, que bo. Són això d'estar molt calents, perquè venen de gust. Quan demanes un plat de cullera, el que vols és això, que t'escalfi l'ànima una mica, que t'escalfi l'estómac i l'esperit. Les mongetes estan molt ben guisades. La salsa té un gust fort de peix, de marisc, que moltes vegades és el que trobes a faltar en aquest guisat, no? Una mica que tot s'hagi trobat a l'olla, s'hagi conegut la salsa, amb aquest punt de marisc embosat, amb el llagostí, la cloïssa, amb la mongeta, i que tot estigui ben integrat, i aquí ho està. Està molt ben integrat, es nota que hi ha mà a l'hora de guisar aquest plat. Això és una ració que hem partit per la meitat, perquè aquí som dos, que hi ha l'Àlex gravant, però ens ho puguem partir. M'ha fet gràcia, que li he fotut la bandera del julivert aquí. Però bueno, és un bacallà amb una musselina d'all gratinada a sobre, bacallà fregit, patates panadera, ceba també. Són bones. El capítol d'avui, entre el Rafa i el dinar i l'Antonio, és un dia que no és que no sopeu ahir, no. Ahir tot el dia heu de fer ayuno intermitente per afrontar el dia en condicions. Anem amb el tall de bacallà, fa gràcia això, la musselina d'all així, gratinada, amb mel, dolceta. Això està molt bé. A més, el problema de patates i ceba és que encara que no tinguis gana o veus aquí, t'ho fots. El bacallà està tendre, està ben cuit. L'allioli no és gens invasiu, de fet no té massa gust d'all i bastant per tots els públics, cosa que els que som amants d'all, doncs voldríem més all, però el públic en general ho agraeix. I crec que és un plat que està ben equilibrat. Realment és sorprenent, com a vegades, llocs així que trobes de manera bastant random, hòstia, et sorprenen, anava a dir de principi i final, que encara ens queden les postres, però crec que avui és el restaurant que més m'ha sorprès de tots els que hem visitat fins a dia d'avui. Vinga, la carta de postres. Mira, m'ha fet gràcia, tenen 8 i 6... Tenen 14 postres diferents. Em fot gràcia aquest. És el pastís del dia, que és un interrogant, que és una mica en base al que tenen. Ens han dit que, mira, el pastís de formatge, la panacota, la crema, el púding, l'esfera de tiramisú, la semisfera i el pastís del dia són casolans, que la resta són comprats. Jo, mira, em sap greu, però el pastís de formatge sí que l'hem agafat del casolà. I després jo he volgut la tarta a l'arpeira, perquè l'he vist abans, m'ha fet molt bona espina, així tan inflada, que aquesta ja diuen que no la fan ells, però bueno, té bona pinta. A part també, doncs així, algo típic gallec. Hòstia, no tenia gana, però mare de Déu, tu, arribes a les postres i sempre queda un forat. De fet, l'arpeira, en gallec, vol dir golosa. I això és el que és. És un pastís que és típic de Sant Joan i que moltes vegades es menja amb crema pastissera. Aquesta no em porta. Però ja, bueno, amb el nom de que es digui golosa, evidentment, ja donem per fet que és dolçot i que jo diria que em va fer una mica, però com que també és així molt aèria, no la vas fotent. Anem amb el cheesecake. Sí que quan l'he vist allà al mostrador fotia una pinta, i ara he posat el plat, doncs, mira, veus? Es veu poc cremoset. No és res de l'Atremont, però és unes postres casolanes, al final s'ho curren i ho fan ells. Bé, ja tenim el compte del que ens ha costat el dinar d'avui. Què creieu? Venim de pagar 40 euros d'esmorzar, ens ha costat 43
amb 50. Bueno, al final és el preu que hem pagat per les dues mitges racions, 11 euros, 6 eurets, pel menú i per la beguda, han sigut 2 euros. Realment, fins a dia d'avui, en relació qualitat-preu, la veritat que hem menjat molt i molt bé, i sobretot la relació del factor sorpresa, aquest és el guanyador número 1, perquè us he dit abans que, ostres, no ho tenia tampoc molt clar, i escolta, m'han sorprès moltíssim. Sens dubte, és un lloc que si estàs de pas o si estàs a prop, vine a provar el pop o menjar el menú, perquè per aquest preu val super la pena. Va. Acabem el peregrinatge d'avui on hem esmorzat en un camp de tir, hem conegut l'hort del Valle a Valle i hem vingut a menjar el millor pop del Maresme. Ara, això sí, per seguir buscant llocs necessito la teva ajuda. M'has de dir a on puc anar a jalar, que estigui sempre a prop d'una carretera i a quins productors puc anar a conèixer. Gent autèntica que fa coses úniques, així que vinga, carretera i manta, i ens veiem aviat. Jo sempre he estat a favor del dèbil, tio, i en contra... Si l'indi és el dèbil. Home, clar, l'indi... Això també és com l'avi. Fotia cabalgades per aquí i m'anava baix on està el pastor amb les ovelles i l'amenaçava. El pastor? Què li Com si deia? fos un indi de veritat, li arrencaria la cabellera i tot. Què dius, tio? I el tio que ha cagat allà. Em deia, Vito, què dices? I jo, i em va cagar mirant allà com si fos un indi de veritat, en plan, jau.